El passat mes de març, l'Eliana es va sumar als municipis que celebren el Dia Internacional de la Dona. I a més d'una exposició que s'ha pogut veure al Centre Sociocultural, també s'han realitzat altres activitats al voltant d'aquesta efemèride. Així, el mateix 8 de març es va fer lectura del manifest a la plaça del País Valencià. Van estar decenes les persones que es van voler acostar per donar suport a un dia on la dona i la seva lluita per aconseguir la igualtat real estan més presents que mai. A més, el dia anterior, els menuts de la casa van estar els protagonistes indiscutibles, i és que la vesprada va arrencar a la Biblioteca Municipal, on Mayu i els seus amics van oferir un contacontes amb la igualtat com a eix principal, manejant així les consciències dels més menuts i aportant valors des de curta edat. També en la mateixa vesprada, però a la nova sala polivalent del Centre Sociocultural, es van atorgar els premis al concurs de dibuix que la regidoria va posar en marxa per tal que la comunitat educativa s'implicara en la celebració. Van estar molts els treballs que es van presentar i tenien un nivell tan alt que fins i tot alguns van haver de compartir els guardons. Una vegada amb les formalitats complides, es va mostrar el videoclip que des del centre El Garbi havien preparat a les aules Violeta. No vull un príncep ni un castell, ni una corona ni un anell.